Una vella, humilment vestida amb la roba de mudar, perquè és diumenge, porta sabates de taló mig alt i les faldilles negres i una jaqueta de color mig cru que la fan tan hieràtica, sembla que no s'hagi de poder moure. Però està ballant sardanes sense perdre el ritme i efectivament no es mou.